Ahir dimecres, 10 de desembre, vam fer la presentació del llibre Macià a Moscou, centenari 1925-2025, internacionalització de la causa catalana, i vam parlar el Tomàs Callau, historiador, i en Francesc, que va fer de la Biblioteca Tecla Sala, que va fer la presentació del ponent. En principi, la idea era d'explicar una mica, fer una presentació a la Biblioteca Central de l'Hospitalet Tecla Sala i explicar una mica el que hi ha en aquest llibre, que és la crònica i documents del viatge que va fer Francesc Macià a Moscou l'any 1925 per aconseguir suport polític i també ajut econòmic en el cas que hi fos necessari. Bé, doncs aquest és la presentació que vam fer ahir, vam tenir una bona acollida, unes 35 persones, i bé, donem les gràcies, doncs, un agraïment a la Biblioteca Central Tecla Sala de l'Hospitalet i doncs també a l'editorial Llibres de l'Índex.